Avui anem a fer rotllets d'ou. Per a fer-ho necessitem els següents ingredients. 1 quilo de farina, 7 ous, un got de sucre bru, un got d'oli i 4 llimonades de paper. Primer batim els ous. Una vegada tinguem els ous ben batuts, afegirem l'oli i el sucre bru. Per últim, anirem afegint la farina. També tirem les llimonades de paper. Una vegada tenim la massa, anirem fent rotllets i ensucrant-los. Ja tenim els rotllos. Ho posarem al forn a 180